Hola, molt bona nit. Pel que fa a la informació meteorològica en les últimes hores, com hem vist a l'informatiu, el vent ha sigut el protagonista, principalment a la província de València, amb ratxes que han superat els 100, fins i tot els 120 km per hora. El titular fa referència al que tenim per davant, un cap de setmana en el que vent amainarà, però no calmarà del tot, fins i tot girarà mestral i el que farà serà que baixen les temperatures, perquè avui hem tingut temperatures també molt altes, sobretot la passada nit i matinada. I el següent titular, el que fa al cap de setmana, també fa referència a les precipitacions que tenim hores d'ara en molts punts del territori, estan desplaçant-se de Castelló cap a València i tindrem un dissabte amb ruixats que encara afectaran la zona d'Alacant, baixaran de nord cap a sud, i un diumenge en el que farà més sol, però també farà més fred. Amb aquest gir del vent mestral entrarà una nova massa d'aire i tindrem fred a partir de diumenge, que es manté tindrà pràcticament la resta de la setmana i un fred que podia ser intens a finals de la setmana que ve. Però de moment parlem del que hem tingut en les últimes hores. Com hem comentat, ixe vent ha sigut el protagonista i els avisos que n'hi ha actius hores d'ara de l'Agència Estatal de Meteorologia per al cap de setmana, dissabte i diumenge. Observen que dissabte encara tenim avisos de nivell taronja. A les comarques d'interior de València i d'Alacant encara podem superar els 80-90 km per hora i aviso groc cap a les comarques més litorals. Si veuen vostès el mapa de diumenge, el que es veu és que els colors baixen, tenim nivell taronja, groc encara cap a les comarques interiors, però ja a nivell verd cap a la zona més costanera. Per tant, el vent clarament cada dia anirà minvant la seva intensitat i el que farà serà que entrarà més fred. Pel que fa a les últimes hores, com hem comentat, ha sigut ixe vent el protagonista, vent que ha estat bufant amb ratxes intenses també cap a la zona del Comtat, com ens arriben aquestes imatges de la zona de Gallanes. Altres imatges també que ens han fet arribar els observadors i també els col·laboradors i les persones que ens envien imatges al correu electrònic oratge@tdmediterraneo.es. Aquestes són imatges de la ciutat de València, on es veuen també que ha bufat, depenent dels barris i dels carrers, les ratxes eren molt intenses i han causat molts problemes, trencament de moltes branques i molts problemes, sobretot al trànsit. Molta precaució encara esta nit i matinada a les façanes, als objectes que hi han penjats, perquè encara podíem tindre algun objecte que podria caure. Pel que fa, com hem comentat, a la situació prevista les pròximes hores, amainarà, i el que també hem tingut ha sigut precipitació. Pluja, està arribant un front des de la zona nord de la península, que ja ha deixat Arc de Sant Martí, com hem vist en aquesta fotografia, en aquestes imatges de la zona del Castelló. Aquestes són fotografies de València que ens envia Alejandro Ruiz mostrant les conseqüències d'aquestes ratxes fortes. Aquesta imatge també de la zona de la Torre, veiem en aquest cas la palmera completament caiguda sobre el terrat d'esta casa. Pel que fa a les ratxes de vent, molt importants. A Benifaió hi ha hagut una ratxa màxima que ha superat més de 120 km per hora. A Carlet se n'han superat els 110, també a la partida del Codar al Gandia. A Vilafranca, ahir van superar els 100 km per hora, també a Fontanars i a Xiva. Han sigut ratxes molt fortes les que hem tingut en l'última passada nit i en el dia d'avui. Més ratxes de vent màximes, són els cops màxims. A l'aeroport de Castelló també han superat els 100 km per hora i també a Mutxamel. A Fretes, a Banyeres de Mariola, a la Jana, a la partida del Gorós, a Elx, també han superat els 90 km per hora. I ratxes també de vent destacables, les que hem tingut, per exemple, a Anna o a Utiel, se n'han superat els 90, a Cosentany ha arribat a aixòs 90, a l'Observatori del Gran Hotel de Peníscola més de 80 i també a Catí o al Coll se n'han superat aixòs 80 km per hora. Com hem dit, el dia d'avui bàsicament dominat pel vent, però també per les pluges. En la imatge del radar el que veiem és l'evolució de la precipitació al llarg del dia d'avui. La pluja avança de nord cap a sud, ha començat a ploure per la zona de nord de Castelló, cap a zones de la tinença de Benifassà, i hores d'ara ja estava plovent de manera dèbil i dispersa cap a la província de València, més a la zona interior, i avançarà al llarg de la matinada també cap a la zona d'Alacant. En les últimes hores, fins fa aproximadament una hora, les dades han sigut ja en algun punt destacables. Fredes ha arribat a vores 40 litres per metre quadrat. A Arroyo Cerezo, al Racó de Mus, ja en portaven quasi 20. A Onda, a Vilafranca, han superat els 10 litres per metre quadrat. A Xert, 8 litres, Villena, 4 litres. I han caigut gotes en zones costaneres, com ara la ciutat de Castelló, també la ciutat de València. La pluja avança, sobretot per l'interior i cap al sud. Fotografies i imatges del dia d'avui també mostrant ixe Arc de Sant Martí. S'ha vist, són ruixats que avancen de manera desconexa en este cas, i han deixat aixes imatges de Llucena, que ens envia Carolina Montells. Veiem l'Arc de Sant Martí en diferents punts de Castelló. Esta vesprada s'han pogut observar aquesta imatge també de Figueroles amb l'arc complet. S'ha vist perfectament. Són precipitacions dèbils que avancen, com hem dit, de nord cap a sud, espentats per aquest front que demà al seu darrere porta la massa d'aire més freda. Pel que fa a les temperatures màximes d'avui, també han sigut notícia per altes, després de les mínimes que també han sigut molt elevades. Aquestes imatges han sigut també molt destacables. En alguns núvols alts s'ha arribat a observar una iridescència, com també en aquesta imatge de la zona d'Alacant, en la imatge des de la zona de Calp. Aquesta imatge és de la vall. I de la part de Torrevieja hem tingut un dia bàsicament dominat per les temperatures altes,
que hem arribat a superar els 20 graus en molts punts del territori. Veiem algunes de les temperatures màximes d'avui. Cap a la zona de Castelló s'han arribat a superar els 20 graus, per exemple, cap a la zona litoral fins als 23-24 graus, cap a la província de València. També a Castelló han arribat als 23, Onda 22, La Vall 21, també Vinaròs, Montanejos 16 o Morella 12. Cap a la província de València també han tingut valors destacables de màximes en el dia d'avui. A Gandia han arribat als 22, també a Sumacàrcer, Torrent, València, Xàtiva ha arribat als 21. Més valors de temperatures màximes, també per damunt de 20 graus, han sigut a la província de València, cap a la zona de la Vall d'Albaida, Anna o Carrícola, a Carrícola, Vall d'Albaida, 21 graus, Anna també, 21, Xesta ha tingut 18, Bunyol, 17, Xelva, 15, cap a Terror, en la temperatura més baixa i amb el vent més sensació de fred, 13. I per últim, de la província d'Alacant també han tingut valors destacables per alts. Alacant, Orihuela, 24, Xàbia, 23, Pego, 22, Alcoi o Villena, 18 graus de màxima. Les imatges del satèl·lit ens mostren què està passant en aquests moments. El front, així veiem aquesta línia de nuvolositat, que és la que està avançant de nord cap a sud, al seu darrere una massa d'aire més freda, que és la que ens arribarà a partir de diumenge. En aquests moments està acabant de passar aquesta banda, que porta precipitació, i és la que deixarà les pluges entre esta nit i demà. Què passarà demà al migdia? El mapa de superfície ens mostra que aquesta línia, aquest front, que està representat per aquesta línia blava, ja estarà situat al nord d'Àfrica. Observen al seu darrere una massa d'aire més freda que abraçarà tota la península entre demà i a partir de demà, diumenge. Nevades destacables al Cantàbric i al Pirineu. A nosaltres ens arribarà fred i alguna pluja, alguna nevada cap a Castelló, però més dèbil. I els següents dies hem preparat els mapes de que mostren que la tendència, observen, diumenge, l'anticicló a la borrasca, el corredor es mantindrà obert, vent de mestral, encara li sobre les juntes, encara bufarà el vent amb alguna ratxa forta, dilluns ja girarà més a ponent, però se separen les isòbares, el vent afluixarà i dimarts tornarem a tindre una nova glopada d'aire fred que faria que les temperatures tornen a baixar a partir de dimarts, dimecres i sobretot a l'inici del cap de setmana seria molt destacable el fred. Pel que fa a la precipitació, en les pròximes hores la pluja avançarà al llarg d'esta nit i demà de nord cap a sud i per tant acabaran també plovent dèbilment cap al nord d'Alacant. Amb aquesta situació que tenim per davant demà, bàsicament de matí, dia variable, ruixats dispersos que ràpidament deixaran ullades de sol, el vent de ponent encara amb ratxes moderades de vesprada. Cap a la zona de Castelló s'obriran clars, encara pot caure alguna volva de neu per damunt de 500 o 600 metres, però seran coses poc importants en general. El vent girarà mestral i també encara es mantindrà amb alguna ratxa forta al nord. Província de València, també més ullades de sol a partir del migdia, ja s'obriran clars, núvols cap a l'interior, el vent encara bufarà amb ratxes fortes, però tendència a mainar respecte avui. Pel que fa a Alacant, també, més ullades de sol de vesprada, amb encara nuvolositat a les zones d'interior, el vent girarà mestral, després de que ha estat bufant del sud-oest i la mar prou alterada mar endins. I pel que fa als següents dies, diumenge, el més important és que el vent amaina, gira mestral i baixen les temperatures, dia fred, farà més sol i alguna volva que podria caure cap a l'interior de Castelló. L'inici de la setmana que ve, dilluns, dimarts, dies variables, pas de núvols, alguna gota en zones d'interior, ne pot nevar dèbilment cap a l'interior de Castelló, però el més destacable la setmana que ve serà eixa baixada de temperatures que serà notable. Acabarem amb imatges pel que fa al nostre patrocinador principal, la Diputació de València. El president de la Diputació de València, Alfonso Rus, ha informat en la inauguració de l'estand València Terra i Mar de Fitur que més de 140.000 valencians han beneficiat de les iniciatives socials i turístiques que la Corporació Municipal posà en marxa el 2014. Rus explica que continuarà amb l'estratègia d'incentivar el turisme amb inversions i signatures de convenis amb els municipis en matèria de promoció turística i que la col·laboració recolzarà totes aquelles idees que ajuden a la difusió dels nostres valors. S'organitzarà un concurs amb l'objectiu d'estimular l'iniciativa emprenedora per impulsar idees i projectes per tal de dinamitzar el sector turístic i apropar el món empresarial als centres educatius. I acabem amb imatges i fotografies, imatges que, recorden, poden enviar les imatges de vent, vídeos al correu electrònic orache@tvmediterraneo.es. Imatges com aquestes de Morella, que ha arribat, estava plovent i estava deixant ja 9 litres per metre quadrat. Recorden, el vent amainarà, però no calmarà. Precipitacions esta nit i demà, primeres hores, s'obriran clars i el més destacable ja a partir de dissabte de vespre i diumenge, la baixada de temperatures amb alguna volva de neu en les zones d'interior, alguna poqueta neu a l'interior de Castelló. Bona visibilitat
Eivissa avui es podia observar des de Xàbia perfectament, nosaltres no tindrem tanta neu com caurà. Observa la que ha caigut ja cap a la zona del Pirineu, a la zona de Val Nord, quasi un metre. I acabem amb imatges de la nevada destacable que van tindre cap a la zona est dels Estats Units amb este timelapse. Amb aquestes imatges de com s'acumula la neu, ens acomiadem. Que passen una molt bona nit i que tinguin un molt bon cap de setmana.